Una vegada es veu que va sentir a dir que en un Fabra, amb el qual havien tingut alguna pica baralla per la qüestió lingüística, referint-se a Caterina Albert, va dir: «Oi, no me'n parleu de Caterina Albert, és una mula de mal parlar». I ella no solament es va ofendre, sinó que per ell era el millor piropo que li podien dir. És avui, doncs, una data per la història de la nostra vida. I aquesta biblioteca no podia tenir altre nom que el de la nostra novel·lista príncep, el nom de Víctor Català. Quina és la teva funció aquí a la biblioteca? Bé, la meva funció és vigilar els lectors que venen, llavors a la secció de préstec doncs, donar els llibres que cada lector se'n vol endur a casa seva, endreçar tots aquests llibres que els lectors han llegit. A la biblioteca disposa ara de 4.070 volums. Bé, en principi l'hora del conte per nens sempre ha funcionat molt bé. Venen bastants nens, avui com que feia una miqueta de fred potser no n'han vingut tants, però en general sempre funciona.